Vinga, per no ser centralistes de Sant Cugat, que és on fem el programa aquest, volem obrir-nos una mica i trucar a altres indrets de Catalunya a preguntar què passa, com el foraster, però sense vehicle i des d'un estudi, per tant, i sense el Quim Masferrer. Per tant, avui hem trucat a Sant Cugat, per obrir-nos altres llocs. Sí. I ens ha atès molt amablement el Pau, no sé si ho tens, Jordi, endavant, tirem-ho. Sí? Ai, quins nervis. Hola? Hola. Hem trucat a Sant Cugat? Aquí mateix. Molt bé. Era per preguntar què havia passat aquí a Sant Cugat. Què passa? Què està passant? Què passa? Doncs mira, dos ninots que reprodueixen les figures de Felip VI i Francisco Franco han cremat aquest dimarts al vespre a la plaça de l'Octubre a les Falles Populars que ha organitzat el Comitè de Defensa de la República. Però això no és il·legal o...? No ho sé, jo diria que s'emmarca dins la llibertat d'expressió. Sí, si fan falles aquí també a Sant Cugat, Es veu? Sí, falles, però no massa numeroses, eren 30 persones i només dues figures. Ha quedat tot una mica... A part, sota la pluja va quedar tot una mica aigualit. De baix pressupost, com el nostre programa, de fet. Exactament. Sí, que ens escoltes? Us escolto cada vegada que feu algun programa. Doncs gràcies, Pau, fins la propera, a veure si et tornem a trucar. Vinga, fins la propera. Penja. Les més ànsies d'ahir penjar, però torna a penjar. Bé, doncs, més a la propera, descobrem més gent que ens parli del seu poble. Gràcies, Pau.